penso que la resistència és amb qui està resistint, no? Com a col·lectiu és important col·lectivitzar la problemàtica i no individualitzar-la, però més enllà d'això és posar-se d'acord. Jo crec que en aquests moments potser ens estan despullant tant de tot, de recursos. Bueno, ja ho sabeu, vull dir, treballar en cultura. Per què els hem de fer servir menys energia nosaltres? Per què no en fem servir molta i que deixin, no? I que la balança d'energia, per què no altres empreses no en fan servir menys, no? Sí. I més enllà d'això, jo crec que és parlar molt i entendre molt el que he dit abans, aquests sistemes de manera holística, no només a nivell tècnic, però també molt a nivell d'interessos de classe. Que el canvi climàtic és una crisi cultural, no és una crisi climàtica, és una crisi de com ens relacionem Amb el que ens envolta. Exacte, i és curiós perquè vull dir, un canvi en la manera que tenim de navegar el món o d'existir en el món, això es pot fer a través de processos culturals, no? Però quan es tracta de mitigar el canvi climàtic a nivell global, la cultura és que no està ni un segon pla, és que no és el lloc. I això és molt problemàtic perquè la classe encarregada de mitigar els efectes del canvi climàtic estan esperant una mega màquina que se'n passi CO2 i escupi euros. És que estàs esperant això perquè és una manera molt determinística de veure el món i no és que la tecnologia ens salvarà perquè, bueno, també hi ha una part espiritual posada sobre la tecnologia, no? Que és una espècie de Déu que tampoc se'n parla gaire, però que aquesta gent espera que això, no? Que hi hagi un gran salvador, una gran màquina, no? Que ens ho salvi tot. I això no passarà. I per navegar el món d'una manera diferent necessitem nous imaginaris i noves metàfores. Ja sé que queda molt tòpic, imaginaris. Ara ja no està tan de moda el tema dels imaginaris. Es pot tornar a posar en circulació. Ho dic com algú bo, perquè molts cops quan les coses posen de moda deixen de tenir el pes que haurien de tenir. Sempre poso l'exemple del tabac, no? El tabac era una cosa que, bueno, es glorificava, era una cosa que no feia mal, va? I després es va veure al llarg dels anys com algo nociu. Bueno, necessitem això, necessitem aquests canvis. Però han de ser de manera col·lectiva, perquè si et ve d'un grup social molt concret, amb uns interessos molt precisos, i està implementat amb una població, un percentatge de la població gegant, ja estem amb el mateix que estem fent, no?